Realment estem davant una situació molt greu. La situació nuclear, l'accident nuclear que ha passat al Japó, marca un abans i després dins el desenvolupament de les energies. S'ha demostrat que l'energia nuclear és certament perillosa. Tot allò que ens deien que no podia passar res s'ha demostrat que no és cert. Hem vist com s'ha tornat a reproduir l'incident que fa uns anys va passar a Txernòbil. Tots els que estem aquí ens hem concentrat per manifestar el nostre no a l'energia nuclear i per un canvi de model energètic a favor de les energies renovables. Un record per totes les víctimes de l'energia nuclear. D'Hiroshima i Nagasaki, dels altalons del Pacífic, de Txernòbil, de totes les persones que han mort per culpa d'aquesta tecnologia de mort. Veig aquí a molts fundadors del Comitè Antinuclear, estem parlant de fa 30 anys. Hem de tornar a mobilitzar la societat catalana contra l'energia nuclear en els propers dies. Hem de tornar a convèncer a l'opinió pública que en aquesta plaça de Sant Jaume no podem tolerar que sigui una plaça dominada per aquests sàtrapes d'Endesa, Gas Natural Fenosa, Repsol i companyia. Tenim uns patriotes, venuts totalment al lobby nuclear. Si no, contempleu la nostra televisió pública. Quin escàndol! Jo com a periodista protesto a la Comissió d'Audiovisual Pública d'aquest país perquè surten cada dia a la televisió nostra pública científics, enginyers industrials que viuen de les companyies elèctriques i que els entrevisten com a científics i que després del que estem veient, del drama que estem veient al Japó, tenen encara la cara dura de dir que aquí no passa res, que tot està controlat. Senyor Mas, senyor president de la Generalitat, encara no ha dit ningú sobre aquest tema. El poble català espera que el president de la Generalitat tingui el vistiplau de pronunciar-se. És un escàndol el que està passant en aquests moments, un autèntic escàndol. Hem de denunciar als mitjans de comunicació la manipulació que estan fent. Us demano que envieu correus electrònics a TV3 per denunciar aquesta immundícia. Us ho demano. La senyora que controla aquesta TV3 és una funcionària de la Caixa i la Caixa està vinculada amb el sector nuclear i aquesta senyora no dirigeix una televisió pública. Se li ha de demanar la dimissió. Que el Foro Nuclear encara estava afirmant que no s'havia alliberat radioactivitat. Senyors, la seva addicció a la mentida és tan forta, els han donat tant de lloc a aquests mitjans de comunicació durant tant de temps que ja no saben que no poden mentir més. Estem aquí veient el que pot passar. No hem de creure res del que digui aquesta gent. I si un sol mitjà, després d'això, continua donant-los espai, ja saben a qui donen espai. Ens pot passar. Ens pot passar
I llavors us pregunto, llavors, què fem? Què fem? La conseqüència, fixeu-vos-hi, és que, penseu bé, pràcticament tot Catalunya quedarà arruïnada. Tots nosaltres quedarem arruïnats. I això per què? Per uns quants quilowatts hora que es poden substituir d'una altra manera sense aquest perill. Si mireu organitzacions científiques com el Butlletí dels Científics Atòmics, si mireu organitzacions com la Unió dels Científics Concernits Estats Units, veureu què és el que estan dient. Ahir mateix, en el Senat americà, un membre d'aquestes organitzacions va testimoniar davant els senadors. En aquesta mateixa audiència hi havia el president de la Comissió Reguladora Nuclear. Sabeu què va dir? Cap mitjà de comunicació ho ha tret, això, avui. Va dir que estàvem davant d'una catàstrofe immensa i que encara no s'havia acabat. No només per la fusió dels nuclis dels reactors, no només per això, sinó perquè al costat hi ha les piscines carregades de combustible gastat que s'han quedat seques. I quedar-se seques vol dir que tot aquest material es destruirà i anirà a parar a l'atmosfera. I això no en parla la nuclocràcia. Tota aquesta colla de bandidos que ens volten fent-nos vendre històries de passo que t'emboli, no ens ho diuen.